Les instal·lacions del Club Futbol Tordera han aplegat un any més a petits i grans per retre homenatge a la figura de Josep Barceló, un destacat membre del club que va perdre la vida en un accident de trànsit. Perquè des de llavors el meu fill era una gran persona. No solament un bon jugador, sinó una gran persona era. Muy buena, Pere. Enguany, el Memorial Josep Barceló ha volgut reforçar la vessant humana amb la que va néixer ara fa 12 anys. És per això que en aquesta edició del torneig de Futbol 7 s'ha comptat amb la col·laboració de l'associació El Petit Da Vinci, una entitat dedicada a donar suport als nens i nenes amb malalties greus o que han patit seqüeles degut a un accident de trànsit. Fent això també donem l'oportunitat a altres famílies i a altres nens que també han patit accidents de poder-los recordar. Algunes de les personalitats del món de l'esport que han assistit a aquest gran esdeveniment han destacat la importància de formar no només esportistes, sinó també persones. El treball en equip és fonamental i al futbol són 11 jugadors que el que tenen que fer és això, és ajudar-se, és col·laborar entre ells i ser des de petits, com estem veient aquí al Club Tordera, que és un gran exemple. Ensenyar actitudes y la formación de las personas por encima del fútbol. Luego ya si salen jugadores de fútbol y llegan algún día a jugar en el primer equipo, sensacional. A la 12a edició del Memorial Josep Barceló hi han participat més de 700 jugadors d'entre 8 i 10 anys d'edat de 22 clubs vinguts d'arreu. Durant tot un cap de setmana, els petits futbolistes s'han convertit en els màxims protagonistes. Ens hem cansat bastant, però ha sigut molt emocionant. Hem jugat 4 partits, feia molta calor. Ha estat el València qui ha aconseguit el primer lloc en les categories Benjamí A i B, i el Barça s'ha proclamat guanyador de la categoria C. Des de l'organització del Memorial s'ha fet una bona valoració de l'edició d'aquest 2009. Molt bé, molt bé. La satisfacció és total. Jo considero que ha anat molt i molt bé. La veritat és que jo posaria una nota molt alta. Del que ens havíem previst, més o menys hem aconseguit un 80 o un 90%. El temps ens ha acompanyat, que depenem molt del temps, i el temps ha sigut al màxim de calor. El Memorial Josep Barceló s'ha tancat amb la festa de cloenda i el lliurament de trofeus als guanyadors.